comenzamos la segunda vuelta y bueno, pues yo creo que y estoy convencido que con las sensaciones que está dejando el equipo y con lo que se transmite tanto dentro del campo como lo que yo creo que nos estamos transmitiendo dentro del vestuario, la segunda vuelta va a ser espectacular. Uf, a mi m'agrada molt que la vida sigui justa amb les persones i l'esport també. I jo amb que el 2020 ens doni això que mereixem com a equip, me conformaria, perquè crec que anem a fer una segona volta extraordinària i anem a mereixer molt. No cal explicar més, som-hi, comencem. Un nou Premi Grana. Grana, Adrià Tella. I començo saludant, aquí tinc a la meva esquerra, Anton. No, Paula Jansà, avui, què tal, com estàs? M'ha sortit pèl, se m'ha tret el bigot i aquestes cosetes. Ojo, Anton, Gasol. I m'he rejuvenecido molts anys. Anton Gasol, això és molt Anton Gasol, eh? Sí, ho deixarem pels possibles gags que es facin. No cal que es facin. Grans ràdios. Marc Pérez, què tal, com estàs? Molt bona tarda. Com veieu, avui no hi ha Anton Gasol, li meu una forta abraçada, evidentment, i també a l'Àlvaro, que també fa dies que no està amb nosaltres perquè hem passat les vacances i hem anat fora de casa, però que dissabte el partit de Copa, evidentment, contra el Saragossa serà amb nosaltres. Escolteu, cap de setmana típic, però comencem com sempre més enllà. Després parlem de la Copa, perquè ens centrarem avui en la Copa i explicarem ja què farem com a prèvia del partit davant el Llagostera, que jugarà dimecres, però que evidentment nosaltres gravem a finals de setmana, per tant no faríem prèvia, però explicarem el que farem i el que tenim pensat fer per fer també una prèvia d'aquest partit contra el Llagostera, que avui també el tocarem una miqueta. Però abans, partit a Orihuela, Paula, Pérez, partit contra el Cué, inici de 2020, però tot segueix igual. Ens posem 0-2, ens deixem remuntar, empat insuficient, partit mediocre, més enllà de que Celigrat digui que l'equip va estar molt bé, i un puntet més i seguim en zona de descens. I és un empat, però amb regust a derrota, totalment. I jo, aquesta setmana, parlant amb la gent, quan parlava del Nàstic, parlava com si haguéssim perdut, perquè donava aquella sensació d'anar guanyant 2-0 i que de sobte t'ho remontin tot i se te'n vagi tot el partit. I va ser com una mica... Bueno, ja ho vam parlar aquell dia, el Nàstic no va estar a l'altura. Al final, també és veritat que l'Orihuela tampoc va fer res. Però bueno, les coses són així i a veure què t'inici la segona volta. Pérez. Bé, va ser un drama total, no? Guanyen 0-2, al camp del Cué, t'empaten o et deixes empatar perquè realment els gols, si et mires, no sé si és fora de joc o no, la veritat que no he parat a mirar-ho, però és igual, li guanyen l'esquena, però... I a la... Fa la calor aquí. Però molta. Jo dic, no sé qui t'avisar perquè m'estic aixitxerrant. Sí, el cert és que sí. No sé qui controla això, però bueno, suposo que tu que ets al cap, no? Després sí tinc una crec mica... Crec que és encès l'aire calent, però bueno, no passa res. Ho arreglem. Sí, no ho has apagat, no? Bueno, és igual, segueix. Bé, continua amb Bruno Perone. Coses del directe. Doncs no, venen per errors. Errors molt, que ja estem molt acostumats. Un partit que tenies controlat, que semblava que estava pel 0-3, deixes que l'Orihuela es fiqui en el partit, i a mi no em va desagradar l'Orihuela. A mi em va agradar força més l'Orihuela abans del gol del Nàstic i després del 1-2. Mm. I el Nàstic, cert que va tenir un tot bon tram de partit, però... Estaràs d'acord que l'Orihuela... Com a equip en quant a qualitat i en quant a possibilitats, és equip per estar on està. Sí, sí, i segurament mereixi baixar i mereixerà baixar, però... Jo, exceptuant a Chechu Flores, que crec que va fer un autèntic partidàs i que va demostrar que és el jugador que és, la resta d'equip de l'Orihuela, amb tots els respectes del món, i nosaltres estem igual o pitjor que ells pel lloc que havíem d'estar, però és una realitat, no donava per més tampoc l'Orihuela. No, però el que passa és que veia jugar en conjunt a l'Orihuela i en conjunt jugava millor que el Nàstic. És a dir, per ser el primer partit del Badalejo tenia les coses molt clares l'Orihuela i el Nàstic ja porta uns quants partits Toni Saligrat i encara no sabem ben bé què hem de fer. Sí que és cert que amb el 2-0, amb l'1-0, a partir de l'1-0 l'equip va estar bé, amb confiança, però si no ets capaç de mantenir un 0-2... Jo no entenc, o sigui, a vegades me plantejo què els hi va dir Saligrat a la mitja part, perquè dius, han de sortir motivadíssims, que van guanyant 0-2, i de veritat no són capaços de mantenir el resultat i amb 5 minuts remuntant tot el partit segueix. Que per mi no va ser el problema del descans. Jo crec que el descans els hi devia dir que segueixin igual. I ho van fer, van començar bé la segona part, no sé en quin minut vam encaixar l'1-2. No. Però bueno, va ser a partir del gol que l'equip va fer... Sí, a l'hora de partit, més o menys. Doncs 30... Bueno, els primers 15 minuts de la segona part, molt bé, i a partir del gol van... Però és que es veia venir, vull dir, és que es veia venir, és que estava cantant. Parlaves tu, Pérez, abans d'errors individuals, perquè em va parlar Celigrat i va dir, tu ho vas dir, que no sabia ben bé com es solucionava, perquè ho va dir més o menys així, no hi podem fer res, va dir.
És que és, és i que és jo amb això em va recordar directament el que deia Bartolo partit rere partit, és a dir, i avui se li grata tornant a dir estem, hem treballat i estem treballant en això, però si no ho pots arreglar el partit, al final és que tornes a estar absolutament llançat a la inèrcia. Ah, és, poso un exemple molt fàcil, venim de la Supercopa d'Espanya, no? El partit entre el Barça i l'Atlètic de Madrid, el Barça fent un dels millors partits de la temporada, el partit sota control, i per dues errades defensives que ningú s'explica, es remunta a l'Atlético de Madrid. Molts, Valverde fora, més enllà de, del bagatge de Valverde. La situació en aquest cas és força similar, perquè són errades i sobretot també debilitat mental, que crec que els dos equips, tant Barça com Nàstic, en aquestes situacions les estan acusant. Vull dir, jo crec que l'altre dia, i ho va dir Oliva quan va sortir, que quan els hi fan el primer gol, quan els hi fan 1-2, sembla que vagin ja 3-2. I crec que hi ha una debilitat mental important en aquest club i sembla que no canvia, passin entrenadors i passin jugadors, i és una altra cosa que jo no sé ben bé com s'ha de posar solució a això. Però és que clar, el problema és que s'ha ligrat, o sigui, en una altra ocasió, si un jugador fa una errada molt gran, el següent partit se'l canvia per un altre, però és que no hi ha recursos, és a dir, no, si no fallen tenen... tots, tampoc és exacte, i aquest és un problema, què fas? Canvies la plantilla sencera, i és com, i és el que dius tu, que és que ens repetim el que ja va passar a principi de temporada, que és la mateixa declaració que feia Bartolo, que hi ha errors individuals que no es poden corregir o que ells no poden fer res, però és que no pot ser que cada partit hi hagin tants errors individuals que ens costin tants gols, perquè al final si no arriba a ser l'altre dia per Bernabé nosaltres acabem amb 2 o 3 gols més. Sí, no, no, vull dir, el partit hi poder, el Nàstic podria haver fet més gols, també sí, és veritat, sí, vull dir, veritat el porter va parar sí, sí. També, però vaig aquí perquè Seligrat va parlar l'altre dia i avui ho ha recalcat, que van fer un partit per ell, l'equip va estar, no és que no estés malament, sinó que va estar bé, i va estar molt bé, segons ell considera. És cert que no van patir en excés més enllà dels gols que vam encaixar, però jo que em digui que el partit de l'altre dia l'equip està bé quan ofensivament fas una ocasió de jugada, que és el gol de Pol Valentín, i la resta és que la jugada tot. És espectacular de Pol Valentín. I la jugada de Pedro és brutal, però més enllà d'això és tot a pilota aturada, tot. Però i a més, dient que va ser millor la primera part que la segona. Home, una vegada marques el gol sí que ets superior al no, rival. Sí. Però és primers... que fins al primer gol l'Orihuela va crear perill sí. I es veia superior al Nàstic, sí. Molt superior. I a la pilota, vull dir, sabia el que jugava. No era jo tirar la pilota amunt per tirar, que ja ho vam comentar a la transmissió. No. Vale, utilitzo jo directe, però que sigui més en transició, no tirar, rifar la pilota. Per tant, no sé, a mi són... Bueno, els entrenadors habitualment ho fan, això de que veuen un partit o els interessa dir que han vist un partit i no el que realment han vist. De sí, perquè el Nàstic no va ser superior a l'Orihuela en cap moment. És a dir, quan va marcar el primer gol, es van venir cap a dalt i van dir, vale, venga, i van fer el segon. I fins aquí molt bé. Després, absolutament res. Parlem, i ho hem parlat ja des de fa masses dies, de fet, i de fa fins i tot mesos, que és primordial actuar al mercat d'hivern. Portem 10 dies de mercat. Zero moviments, no una sortida, la de Joel Marín, al Badalona, però 0 moviments. Des d'aquí aquí no ha passat res. És cert que sol ser habitual, i avui fins i tot n'ha parlat Seligrat en la prèvia d'aquest partit de Copa, i després en parlem, i ha dit que és un mercat complicat d'actuar-hi, que moltes vegades es vol actuar ràpid, però acaba sent un mercat llarg, i que sobretot és molt difícil encertar, i és primordial no equivocar-se gaire. No, està clar. Vist el que hem vist a l'estiu... Sí, clar, però és que això portem 4 anys dient això als mercats. Ja, cada mercat passa el mateix. Bueno, passa que els mercats d'hivern solen ser millors que els d'estiu. Sí, l'any passat no va ser així. Perquè ens solem gastar més diners, també t'ho dic. No sé, enguany, no crec que sigui el cas enguany, però molts anys sí. La segona divisió va ser molt sovint casos en mercat d'estiu, jugadors poc experimentats a segona i proves... perquè el mercat d'hivern hagis d'acabar portant jugadors contrastats que et salvin una mica el coll. Va acabar passant això la majoria d'anys. I enguany no sé què passarà, però de moment són 10 dies i 0 moviments. És a dir, aquí no ha actuat ningú. No ha actuat ningú, bueno, es veu que estan... Ja ho heu comentat, ho comentarem ara. Parlarem de noms, sí. El tema de Perone, que jo firmo ara mateix a qui me digui que me'l canvia per Miranda ara mateix, però sí que és veritat que al final Petkov, no sé què faran, però suposo que ens l'acabarem quedant nosaltres. Visto lo visto, que vol el jugador. I, evidentment, molts jugadors que han de sortir del Nàstic, però si no els vol cap equip, s'acabaran quedant aquí, perquè no hi ha més solució que aquesta, perquè nosaltres el tenim fins a final de temporada. Llavors és com... Clar, si un altre equip no els demana, què? Comencem a parlar de sortides. Us poso noms sobre la taula i el primer, ja que hem parlat de dos, però primer el de Damián Petkov, que va sonar segurament el primer per sortir amb una opció real, que és l'intercanvi amb Fran Miranda, amb el jugador de l'Hèrcules, que sembla, i jo crec que acabarà venint, perquè se li grata el vol sí o sí, i perquè ell vol venir. Ell vol sortir de l'Hèrcules i sembla que l'Hèrcules no li posarà gaires traves, més enllà de trobar un recanvi, que al final és el que està buscant l'Hèrcules.
feia pinta que podia ser Petkov. Petkov ara... no vol marxar d'aquí. Imagino que també veient la situació de l'Hèrcules tampoc és fàcil acceptar aquella oferta. Té 2 anys de contracte amb el Nàstic i sembla que Perone, que recordem no és jugador del Nàstic, és a dir, està cedit del Nàstic per l'Extremadura. Imagino que a l'Extremadura, si li paguen el mateix, li és igual que jugui el Nàstic a l'Hèrcules. Sí, sí, no serà per aquest problema, eh? Però, clar, és una situació diferent i estem parlant d'un central que marxa perquè vingui un mig centre defensiu. Però, bueno, que ens beneficiaria, perquè Goldart tornaria a la seva posició. Sí, que però és ens quedem amb 2 centrals. No, clar, t'has de reforçar, evidentment. Evidentment. Bueno, jo crec que aquest cap de setmana suposo que vindrà Pol Domingo una altra vegada, que sí, és l'única, que és l'única però... solució que hi ha. Però sí que és veritat que jo crec que al Nàstic sempre, quan hi ha Goldart i Juan Rodríguez al mig, o sigui, com a centre de la defensa, el Nàstic s'ha mostrat com a molt solvent i molt segur, i que Fran Miranda ocupi la posició migcampista defensiu, que és la posició que té. Llavors, al final, cada jugador jugaria la seva posició i no faríem coses rares com estem fent fins ara, de moure Goldart i aquestes imagino coses. Imagino que els dos tenien en compte el panorama i els antecedents que heu deixat anar tots sobre Bruno Perone, acceptaríem aquest canvi. Jo, sí. Sí, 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 evidentment. Ja és un jugador que, tenint l'experiència que va tenir el Nàstic, no sé per què se l'ha portat. Perquè els camps de segona B són més petits i no la corre tant. No, la, de cap. La pregunta és la de sempre, jo ho torno a dir, que ens hi podeu criticar molt a Perone, però Perone, amb la majoria d'entrenadors, acaba jugant molt sovint i ara mateix marxarà del Nàstic per anar-se'n. És cert que hi ha un equip que està patint, però què és l'Hèrcules? Sí, però bueno, al final, quina competència ha tingut Bruno Perone? Però igual que l'anterior etapa. Pues quina competència va tenir. D'acord, però ha acabat jugant i ara se'n va a l'Hèrcules perquè l'Hèrcules, l'entrenador de l'Hèrcules, li deu interessar que hi vagi. Bueno, però si nosaltres volem que marxi, serà que no ens interessa que es quedi. Per tant, sí, sí, potser m'ho per, això veieu el dubte de per què tants equips acaben interessant-se sempre per Bruno Perone, perquè recordem que el marxat del Nàstic a segona se'n va anar al Saragossa. No se'n va anar a jugar a la segona brasilanya. Per condicions, suposo, físiques. Perquè és alt, també, clar. Condicions és físiques. És que... No, però reprenda que la gent que es fitxa veu futbol. No sé, és que... Però, és que clar, però el que tots associen ara a Bruno Perone, vale, els comet moltes errades, però on està? En un equip que, pel general, comet moltes errades. És a dir, potser en un equip que funcioni, un equip que no va dir tant en defensa i estigui amb més confiança, més rodat, en una millor posició, potser és un jugador profitable, no ho sé. Ho haurem de veure. Petkov, Perone, Fran Miranda i segueixo amb les sortides, les de, per exemple, Bernabé Barragán, que sembla que s'acabarà quedant al Nàstic. Jo crec que també es quedarà. Sembla que des del cos tècnic, i dubto que també jo que arribi una oferta com la que va arribar a l'estiu, sincerament. I ell no vol marxar. A partir d'aquí, Ferran Giné és un altre nom que continuem estant expectants a que pugui sortir o no. Espero que no. Vull dir, no tornarem a dir el mateix de la setmana passada per dir que a la majoria no ens sembla que marxi, però continua estant a l'aire. I després hi ha el cas de Pereira, que també està a l'aire, no està clar ni que surti ni que es quedi, i sobretot Lolo Pla. Que ja està quasi, no, a l'Atlètic Balear? Tancat, jo diria que no hi ha però, absolutament res. Però molt encaminat, no? Jo crec que acabarà marxant. També és un altre jugador que ho sento molt, però tampoc m'importa. Que... O sigui, no em sap greu que marxi. El Nàstic al final no ha tingut minuts, els que ha tingut no els ha aprofitat i... I després, 2 noms més, Romain Abraham, que no ha sonat per cap equip ni per possible sortida, però que també dubtem, sincerament, de quin és el seu lloc. Se'l va vendre com a estrella i estem ja al final de la primera volta i ha estat un jugador nefast fins ara. Li haurem de preguntar al president. Sí. No? L'estrella... Si dius literalment que és l'estrella de l'equip, de la temporada, doncs algú ha de donar la cara després d'aquesta declaració. I el darrer nom, i aquest potser si ens podem estendre una mica més, és Tomàs Amang, perquè continuem, jo crec que el partit de Copa hi serà com a mínim, si no ha de marxar, sí o sí, hi serà, perquè ja hi va ser l'altra vegada, no va ser titular tampoc. I després parlarem de la Copa perquè tenim temps també de parlar de l'alineació, que és un altre tema, però Amang, creieu que es quedarà, creieu que marxarà al final, perquè són 10 dies, ja no ha passat res. Jo espero que es quedi, perquè és un jugador però que... Però per jugar... Espero que perquè sí. Perquè si s'ha de quedar per fer com fins ara... No, no, pobre. A mi em sap greu, eh? Perquè el pobre noi li va ficar totes les ganes del món i ho va fer bé i jo no entenc... O sigui, aquí hi ha alguna que no ens quadra gaire, aquí ha de passar alguna cosa, hi ha alguna tareta que no ens hem enterat perquè, si no, no és comprensible que no jugui o que no estigui almenys convocat. Marxarà. Tu tens clar que marxarà. I tant, si no ja hagués tirat d'ell. Però escolta, tu estàs fent marxar molta gent, eh? Bueno, aquí no, portarem, no. Perquè... No, estem tenint problemes per fer marxar la gent. Aquest és un lògic, no juga. Juga a Copa, ho fa bé, tot i fer-ho bé, després no és titular, no té masses minuts. L'altre dia no va anar a Orihuela. No, és que ni convocat. En la situació de l'equip, no va a Orihuela en un partit on no utilitzes ni a Ferran,
ni a Brand, que estaven escalfant, que a Toni Saligrat a la roda de premsa va dir que no havia fet el tercer canvi perquè no veia ningú de l'equip que estigués malament. Després del partit sí, sortia els Brugui... Els suplents veia malament. A part d'això, però després del partit, Brugui sortia... sí, no que sé, es feia amb molèsties. Una miqueta coi, no sé si amb molèsties, però bueno... Que esperem que no sigui res perquè clar, només dir, ens faltaria. Al final és el discurs que ha de fer, ho entenc, però... Perquè no li agraden, no li agraden els substituts, llavors és que no hi ha més remei. I a partir d'aquí, l'únic altre nom que ha sonat com a possible arribada real és el de Fran Càrbia, que sembla... Ex del Reus. I de la casa, perquè és de la cantera del Nàstic, un cas més d'aquells que va marxar, no sé ben bé per què, però bé, va acabar marxant Fran Càrbia, i que podria tornar i que sembla que sí, està més encarrilat, el seu cas. Sembla que sí. Fa uns dies potser ho semblava encara més, s'ha encallat una miqueta, però... Jo crec que està més encarrilat segurament del que podem arribar a pensar. Sí, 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 i és per mi un bon reforç. Tot el que sigui un jugador de casa ja suposa un bon reforç, i a més és un home com Càrbia que ja ha demostrat que potser no és el jugador més qualitat, però és un jugador que treballa, que pot decidir alguns partits, ho ha demostrat Reus, a segona ve i a segona, per tant, entenc que és un gran reforç. Jo penso que, al final, espero que estigui intrigant tant en portar gent, sigui algo com a bo, saps? Que les coses de Palacio van despacio, al final, mentre arribin, abans del dia 30... El problema és que abans del dia 30 ja tens 4... sense un tal de copa, 3 partits. I 3 partits importants. Te'n vas a Llagostera, el Barça B, vas a Andorra... Però és que, per exemple, si vingués ara, es fes el de Miranda... Contra el Llagostera pot jugar? I tant. Sí. Si vale. Està entrenant, està en forma, està jugant. Jo crec que... I si ve per petició de l'entrenador, encara amb més motiu. Sí, sí, segur que Saligrat, si ve abans d'anar a Llagostera, el posa segur. Però segur. Comencem a parlar, perquè això és la prèvia del partit de Copa. Aquest dissabte, 12 del migdia, nou estadi, segona ronda de Copa del Rei, van passar contra l'Olot, gràcies a Tomàs Amant, que en la pròrroga va decidir aquella eliminatòria. I aquest dissabte ve el Saragossa. Partit... Deixeu-me preguntar-vos primer, problema, oportunitat, partit de tràmit? Jugar a Copa del Rei sempre és una oportunitat. Sempre ve de gust jugar a la Copa del Rei i ara més amb el nou format. De fet, repetiré el mateix discurs que vaig fer abans de l'Olot. Nou format, partit únic. Opció de, si passes, que et toqui un primera i a sobre ja entra Madrid, Barça, Atlético i València. Bueno, per tant, no et tocaran. Però tens l'opció que et toqui. Sí. Home, si no passes, sí. Sí, ets de segona B. Tens l'opció que et toquis. Ets de segona B, tens l'opció que et toquis. Sí, sí. Per tant, ja és un al·licient. Portar algun d'aquests 4 equips, per exemple, omplir el camp, fer caixa, que el club, doncs això que li agrada fer números segur que li va perfecte, fer caixa. Segon, és una oportunitat per a aquells jugadors que no juguen habitualment. Para't un moment. No. Espera, deixa'm. Lo de fer caixa, va, després vale. Segueixes. Pensar que era una altra cosa. Creus que l'estadi s'omplirà? Demà? Demà no. El partit, si passéssim, estàs dient. Home, si ve un Madrid o un Barça, segur. Sí, home, clar, vull dir, però... I si ve un València, segurament també. Però el partit de demà... No. Vull anar a això. Creieu que... O hi haurà més gent del Saragossa que del Nàstic? Jo crec que hi haurà més gent del Saragossa que del Nàstic. Home, no. El Saragossa confia molt més en fer alguna cosa a la Copa que el Nàstic, això és evident. Però escolta'm una cosa, que el Saragossa estan lluitant per pujar a primera divisió, que jo crec que ells per ells... Per això mateix, vindran motivats perquè els hi és una mica igual. Jo, sincerament, penso que per ells el partit és més tràmit que per nosaltres. No, al contrari. A més, escoltant la roda de premsa... Jo crec que és tràmit pels dos, però els hi fa més il·lusió, jo crec, a ells. Sí, doncs... Víctor Fernández, l'entrenador, deia... Vale, el nostre partit important, exacte, és el de... a les Palmes. Sí, però per història i per respecte... Clar, la història... Ha alabat molt el Nàstic, eh? Guanyador de la Copa del Rei de Saragossa. Sí, doncs no sé què alaba, tampoc. És un club que li interessa avançar a la Copa i que, evidentment, els seus substituts doncs, tenen potser més, o suplents tenen més nivell que els nostres. Però les últimes copes del Saragossa no ha arribat molt lluny, eh? Vull dir, s'ha quedat més o menys com nosaltres. Però hi ha una diferència, que és el canvi de format. Que ara són menys partits... Partit únic, tens opció de passar, que toqui un primera, fer caixa, en fi. I al final és el que deia ell. Per història, el Saragossa ha d'estar obligat a sortir a guanyar l'eliminatòria. El Nàstic, quina diferència hi ha? Que ara té 4 dies, tindrà 4 dies de descans abans de Llagostera. Per tant, jo crec que aquí sí que Toni Saligrat farà canvis i donarà opcions als jugadors menys habituals. Però això ho ha dit avui Saligrat, però m'ha fet... És que l'altra vegada contra l'Hèrcules hi havia 3 dies de descans. 2, de fet. I van jugar els titulars. Abans de l'Hèrcules. Vam jugar dijous i diumenge jugaven contra l'Hèrcules. Sí, però per mi és diferent. Veurem. Jo crec que també hi haurà algun canvi més que res per la seva resposta quan li hem preguntat per això, però no acabo d'entendre l'argument. Bueno,
potser al final sempre ve bé guanyar, i si vens d'un empat com el d'Orihuela... Sí, sí, no, això és evident. Vull dir, parlant de Lliga, no de la Copa. Us plantejava això, quan us parlo de la Copa, és a dir, potser no l'eliminatòria, no la Copa en si és tan important i té tanta rellevància, però potser sí el partit. Potser el partit és aquesta manera de que el Nàstic no es pot permetre deixar passar cap oportunitat per guanyar confiança, no. I sobretot no pot seguir acumulant males sensacions perquè arribarà un moment que petarà això. I que guanyar a casa sempre és un plus. Ho deia el Barran l'altre dia. Al final guanyar a casa amb la teva gent i eliminar un equip de segona, jolín, vulguis o no et pujar l'ànim que flipes. I llavors jo crec que per ells això és important. No ho sé, ja no espero res d'aquest equip. O sigui, no, és que si dic alguna cosa segur que no serà. O sigui que... Ara s'ho han de creure. S'han de creure que poden guanyar el Saragossa, que és tercer classificat. Sembla que aquest any sí que lluitarà per estar primera, per poder pujar a primera divisió. Parlem ara del Saragossa. I s'ho han de creure. Parlem del Saragossa perquè és un rival, ja ho ha dit Salirat, és molt complicat el Saragossa per mi, sincerament, ja ho deia abans, amb els companys, per mi és l'equip que juga millor de segona divisió A, més enllà de la plantilla que tingui, a més crec que té una molt bona plantilla, té jugadors joves d'un nivell i un futur brutal. Per exemple, el cas més recent va ser dimarts passat contra l'Sporting, el partit aplaçat, van fer per mi un partidàs. És cert que concedeixen un pèl massa per mi defensivament, però tenen equipàs, i pel que fa a convocatòria, jugadors molt joves, jugadors del Deportiu Aragón, jugadors amb futur també, perquè la cantera del Saragossa, i això Pérez tu ho sabràs millor que ningú, des del juvenil, és una gran cantera, però també jugadors del primer equip i jugadors, alguns que són titulars ara mateix. No crec que juguin, però és a dir, tampoc la convocatòria, cert que ha rotat i que hi ha molts jugadors importants que no venen, però n'hi ha uns quants que sí que són del primer equip, per obligació, però vull dir, tampoc serà un equip Z del Saragossa. No, passa que sí que jugaran molts suplents, sí, pel que he pogut llegir a la premsa... I jugadors del filial també jugaran, segur. Sí, a la premsa local ho destacaven, que segurament doncs, jugaran tots els suplents, per tant, no crec que veiem a Luis Suárez, que a més va arribar... No, és que no ve Luis Suárez. Ah, no ve al final, no? Va arribar amb molèsties... Crec que no, ho he confirmat, però diria que no ve. Va arribar amb molèsties al partit contra l'Sporting, per tant, avui era... Bueno, segurament no entrava a la convocatòria. No. Però bueno, entren Marc Aguado, Marcos Baselga, que són jugadors del B, però que... Fa dos anys van competir contra el juvenil del Nàstic i Baselga, per exemple, és un davanter espectacular. A mi m'agradaria tenir sempre un Baselga perquè és allò, qualsevol cosa que li entri dins de l'àrea ho remata com si fos una rentadora. Quan deia Marc Aguado també, fill del mític Xavi Aguado del Zaragoza, i abans deies de jugadors afincats al primer equip ja, Raúl Guti... Tampoc vindrà Guti, no vindrà Guares... Pichu Atiencia, per exemple, tampoc vindrà. Qui vindrà, i qui jo crec que jugarà, perquè ara mateix és suplent, és Shinji Kagawa. El veurem al nou estadi. Sí, sí. És jugador del Dortmund fa dos anys. Sí, sí, sí. I jugarà al nou estadi. Estem molt a prop de... És el més a prop que va del futbol europeu, que estarà el Nàstic en molt de temps. Per tant, disfrutem de Kagawa. Esperem que no ens faci embolic, però disfrutem-ho. Segurament la zona ofensiva del Saragossa serà Kagawa i Linares. Sí, sí, sí. El plus que té aquest partit, que jo pensava abans, és que al final, amb el tema del Trofeu Tarragona, els hem vist molt, ens hem vist molt mútuament. Massa. I llavors és com un plus que dius, ostres, és que aquests dos equips es coneixen bastant perquè al final per temes d'aquests han coincidit molt en partits. Llavors és com, podem veure alguna cosa bo, penso jo. Hem parlat del Saragossa. Qui creieu, amb què creieu que sortirà, Saligrat? Jo crec que traurà molts suplents, crec. Però és veritat... que tampoc no pot canviar, clar, no pot canviar gaire. Quins suplents, perquè la majoria estan condicionats a poder marxar al mercat. És a dir... Bueno, doncs amb més motiu. Primer, que es mostrin, poden oferir... Es mostrin o al contrari, pot tenir l'efecte contrari també. Es mostrin i marxin ja. Però bueno, és una opció de que es mostrin, inclús de que si té algun dubte que es puguin quedar. No sé. Sí, sí, pot ser el cas. La sortida de Petkov no està massa clara, per tant... Jo crec que Petkov no marxarà al final. I fa una bona actuació... Escolta, doncs mira, un jugador que potser guanyes per la causa. Sí, sí. Veurem. Però bueno, jo crec que serà més suplents que titulars. Els dos aposteu, bueno, i jo crec que també, jo crec que serà una mescla, jo crec que hi haurà bastants titulars, però hi haurà més suplents que el dia de l'Olot, que crec que van ser dos, o fins i tot només un, depèn de com t'ho miressis, perquè un no sabíem bé si era titular o suplent. Jo tinc ganes de veure... L'Olopla va ser l'únic jugador suplent que va jugar. Tinc ganes de veure la porteria. A veure què. No tinc cap dubte. Home, doncs a mi em sap greu per Cheixar, eh? Algun sí que tinc de dubte. A veure, ficarà Bernabé segur, però a mi em sap greu, perquè és que el pobre noi és que no està fent res, Cheixar. Aquest sí que jo, si fos ell, diria, taloito. Si no juga, és molt difícil que... És que no juga ni copa, o sigui, és que no, és que pobre noi.
Vull acabar parlant, abans d'anar ràpidament al partit de Llagostera, que hi farem un repàs, però també dilluns tindrem temps de parlar-ne, ara us explicarem i demanaré el Curto, el company del Canyagrana, que entro un momentet, però abans, he posat al principi, ho he volgut deixar pel final, els dos talls de Javi Jiménez i Seligrat, semblants, pràcticament dient el mateix. Ha passat un any, pràcticament, i ho he posat ara perquè comencem la segona volta aquest cap de setmana, malgrat que contra l'Oriol ja ho havia dit Seligrat. És a dir, la situació ve a ser la mateixa, estem en la mateixa inèrcia, pendents encara del mercat d'hivern. De fet, Javi Jiménez va ser un dels que va acabar marxant d'aquí per anar-se'n a la Cultural. Creieu que canviarà alguna cosa enguany? O serà una repetició de... Home, esperem, encara que sigui per creure que no baixarem a tercera divisió, que ja seria un pas, bueno, desastrós pel club. Per tant, jo sí, espero que canviï la situació. És cert que dependrà de qui arribi, que potser no arribarem al play-off, però es tracta de salvar la temporada, i ja la temporada vinent veurem. Bueno, ja es veurà, però home, jo crec que sí, no fotem. No m'imagino que estic a tercera divisió. Paula? No, jo quan vaig sentir les declaracions vaig pensar, espero que siguin semblants, però bueno, no, que són semblants, però que els resultats siguin diferents, perquè si no, mal ho tenim molt malament. Arribem al tram final de... I veieu que ha entrat ja el nostre company Arnau Curto al nostre estudi. Però abans, Pérez Paula, ràpidament, el partit de Llagostera passa absolutament per sobre del partit de Copa. Jo crec que això és una evidència. Tornarem al lloc dels fets després de molt de temps, perquè no hi hem jugat en aquell camp. Què espereu d'aquell partit? I quin nàstic espereu en aquell partit? Espero que patim, com a bojos. A més, un ambient, no sé si dius... hostil, perquè jo crec que tenim més... És l'afició del Nàstic i té més problema amb el Llagostera que no l'afició del Llagostera amb el Nàstic, crec. No, bueno, mitges, sí, però sí. No. Però... Més que res, perquè clarament el que va sortir per dalt de Llobas el Nàstic, no el Llagostera. I perquè tens el 4 vegades més afició, també és una realitat. Per tant, bé, un ambient hostil, entre cometes, i un partit on tocarà patir. Aquest camp és... Clar, és que em recordo el camp del Banyeres, eh? Tot i que el del Banyeres té millor pinta, he de dir. Jo tinc moltes ganes, moltes. O sigui, ja has vist que he fet tot el possible per canviar-me tots els torns i estar allà. Però tinc moltes ganes, perquè és veritat que vam acabar molt mal, sobretot la gent que vam anar vam acabar molt mal sabor de boca, i tinc moltes ganes perquè és un partit que tothom espera, i és allà, i jo en tinc ganes. Però patirem, eh? Patirem segur, perquè en aquell camp, vamos, no es pot fer res bo. Curto, què tal? Molt bé, tio. Com estàs? Escolta, ho parlàvem abans. Estem fent una prèvia del partit de Copa, perquè cap de setmana no hi ha Lliga, però... Com que nosaltres fem el previ a final de setmana, clar, i el partit de Llagostera és dimecres... Coses de la vida. Dilluns hi ha d'haver Canyagrana, perquè evidentment hi ha el Canyagrana d'aquest Nàstic Llagostera. Correcte. De Copa, esperem que passem. Però hem de fer també alguna cosa per fer una prèvia d'aquest Llagostera Nàstic, perquè s'ha de fer alguna cosa. Jo ja t'he dit, portes un dels seus col·laboradors, jo em porto un dels meus, fem una prèvia Canyagrana... Que és una bona idea, la veritat. Sembla, no? pues serà això. Per tant, dilluns tindreu aquesta canya prèvia o prèvia canya. Ens hem de preparar alguna cosa, però... La gent que ni ho dubti que ho farem. Per tant, hi haurà un habitual del prèvia i un habitual del Canyagrana, i farem el que ens surti, sincerament. Doncs pues vale, escolta'm, endavant, eh? O sigui, t'ho he firmat, eh? T'ho he proposat jo en plan, ¿por qué no? Escolta, que com quedi molt bé... No dubteu que fem més endavant, això, no també. No dubteu que eliminem un dels programes per no haver de parlar tan sovint del Nàstic. Curto, gràcies. Ens veiem el dilluns, no? Ens veiem dilluns, evidentment. Vinga, doncs va. Merci per convidar-me aquí els últims 5 minutets. Perfecte. I Marc Pérez, evidentment, i Paula Jansà, gràcies per ser-hi una setmana més. Això ha estat un nou Prèvia Grana, el 12è. La prèvia del Nàstic Saragossa de Copa del Rei a Ràdio Ciutat de Tarragona.